jurat de la 39a edició del concurs de ballet d'Alcoyana, format per senyors. En Jaume Rafel Segura, don Benito Sáez, don Jordi Pastor, don Hiroshi Fuji i don Javier Vicedo ha estimat, una vegada han estat valorats tots els plats presentats a concurs, concedir els següents premis. Segon premi, Filat Chano. I primer premi i campió del concurs de Lleida Alcoyana, Filà Aragonesos. El concurs de la lleta. Per suposat que sí, perquè ja feia anys que no guanyàvem i això és de puta mare. Quin ha sigut l'ingredient màgic que ha fet que guanyareu? Jo crec que José, que era l'amo, de cuineret i de puta mare. Sinó que... mel. I ara esta nit a celebrar-ho, no? I si no, també. Si no, hauré guanyat també. Però ara mer, veus? Ole, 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 ole.